Els espais acadèmics, especialment els laboratoris, estan superant de manera sistemàtica l'aforament màxim. Això no és només un problema d'incomoditat pedagògica, és un problema legal i de seguretat física. Si passa alguna cosa, la responsabilitat és teua. És vital que el PDI siga conscient de la precarietat jurídica en què col·loca la institució en permetre aquesta situació. Encara que l'OPB siga titular, si permets que entren més estudiants dels que marca l'aforament màxim legal i ocorre un accident, la responsabilitat pot recaure en tu per negligència o imprudència. Aquest caos no és casualitat, és conseqüència de les decisions polítiques denunciades reiteradament per les TPB en els Consells de Govern. Per a protegir el PDI i garantir la qualitat docent, exigim 1. Tolerància zero amb l'aforament. Instem al PDI a no permetre l'entrada de més estudiants del que indica la placa d'aforament del laboratori. 2. Canvi en el càlcul dels grups. L'estudiantat repetidor ha de comptar al 100% en el càlcul de la grandària mitjana del grup. Si paguen, compten. Això obligarà a dotar dels desdoblaments necessaris i a evitar l'overbooking. I 3. Prou de titulacions sense espai. Basta d'aprovar graus en els Consells de Govern sense la garantia física de laboratoris adequats. Per la teua seguretat i la del nostre estudiantat, si no caben, no entren.